Bon vespre, Marta. Queden pocs minuts ja perquè arribi el rei Felip VI. S'encarregarà de lliurar aquests trofeus de l'edició 33 de la Copa del Rei de Vela. Moment per retre honors als cavallers de la mà, els que millor han estat en aquest camp de regates de l'Abadia de Palma, els que han estat més còmplices del vent. Un vent que avui ha estat capritxós i ha provocat per la seva absència que només es disputi una de les dues regates previstes. Finalment s'ha disputat aquesta darrera regata i el gran triomfador és el Movistar de Pedro Campos, que aconsegueix el seu setè triomf a la Copa del Rei de Vela. Temps de replegar veles i fer balanç de la 33a edició de la Copa del Rei Mafra de Vela disputada al Reial Club Nàutic de Palma. Destaca un protagonista. El Movistar de Pedro Campos s'ha convertit en el dominador absolut de la classe ORC2. El patró gallec ha aconseguit batre un rècord al sumar el seu setè títol a l'Abadia de Palma. Además, por suerte, teníamos ya una buena reserva de puntos porque ha sido el día más difícil de todos. El viento ha cambiado 40 veces de intensidad, de dirección, pero bueno, ya nos daba un poco igual porque a la hora que salimos ya vimos que solo iba a haber una manga. Bueno, lo importante es que ya se ha ganado la copa, que era lo que veníamos. No és l'únic triomf de mèrit. Guanyar un pic és difícil, dur és un èxit, però 4 ja és una fita. És el cas de Rats on Fire a la ORC1. 4 no són pocs, clar, és quasi com un somni, no aconseguir 4 copes del rei. Però, bueno, pas a pas, mica a mica, amb l'ajuda i la col·laboració dels meus amics, que en aquest temps són els tripulants, doncs, molt bé. I a l'apartat illenc, dos noms despunten. L'Airland Airmag de Joan Cabré a la categoria ORC2 i el Red Elèctrica de Javier Sanz a la X35. Tots dos han finalitzat tercers. Per un punt, per 10 segons, no hem quedat segons, que hagués estat, vamos, un èxit per nosaltres. Però, vamos, un tercer també estan contents. Ayer hemos tenido muy buena jornada y hoy hemos rematado. Lo que pasa es que al final nos hemos quedado en podium, pero muy poquito el primer o segundo que ahora mismo pues nos deja un poquito pelín sin sabor, ¿no? Aquesta Copa del Rei Mafre passarà a la història, a més de pels rècords, per ser l'edició de debut com a monarca del Felip VI. Ha continuat a l'Aifos la seva embarcació de sempre. Al final, una cinquena posició a la IRC1.